Perfecte, bon dia, moltes gràcies. Pilar, moltes gràcies per la invitació a moderar, a portar aquesta taula rodona. Moltes gràcies pel privilegi de tenir els companys de taula que tinc. Però és un privilegi de peatge, perquè no el de tenir els companys, el de ser aquí moderant, perquè l'encàrrec és parlar d'un tema, sobretot d'una paraula, que probablement de totes les que sortiran i han sortit al llarg d'aquestes jornades, és la que té menys simpaties a priori. És a dir, ja el de l'empresa també ho tenia complicat, eh? Però art, moral, són termes que tothom llegeix com a positius. Tradició és un terme que no tothom llegeix com a positiu. Si aquesta quedés com la taula dels tradicionalistes, no aniríem bé. El nostre prestigi no sortiria molt guanyador. Per tant, aquesta és una taula, almenys com la veig jo, en què la paraula que ens convoca ha de ser vindicada. Hem de convèncer-vos, i convèncer el món, i convèncer qui calgui, que la tradició és útil i necessària. És útil i necessària per la cultura d'avui i per la cultura que ve. I que, a més, intentaré això almenys en la meva intervenció, intentaré convèncer-vos també que la cultura, la tradició, que a vegades són sinònims, és la vacuna imprescindible per a alguns dels problemes de la cultura que ve. Jo en diré tres, segurament n'hi ha més, però hi ha tres problemes que em semblen molt greus, o molt potencialment greus, de la cultura que ve, davant dels quals la tradició seria una bona vacuna. Com és la taula sobre tradició, la farem de la manera més tradicional del món. És a dir, ens interromprem poc, farem intervencions relativament llargues, serà com si no haguéssim estat en un plató de la tele mai a la vida, cadascú explicarà el que creu que ha d'explicar, i jo gairebé, no ho estic segur del tot, però gairebé amenaço amb llegir. Imaginin vostès si som tradicionals i poc moderns en tot plegat. Farem, per tant, cadascú de nosaltres una intervenció relativament llarga, després ens interpel·larem i després serem interpel·lats per qui ho consideri oportú. Començo jo, ja que tinc l'ús de la paraula i el poder de la moderació i algun avantatge de tenir. S'ha dit moltes vegades, i jo crec que té a veure radicalment amb el que parlarem avui, que allò que ens fa que siguem humans, allò que ens fa espècie humana i allò que ens fa, si som en alguna cosa diferents de les altres espècies, és el llenguatge. El llenguatge, no la paraula només, els llenguatges, tots els llenguatges que hem estat capaços de construir, perquè fan una cosa que és un miracle, una cosa extraordinària, una cosa que no passa enlloc més del planeta i de totes les seves formes de vida, que és que hem generat una possibilitat de condensar, expressar i trametre les experiències i els coneixements que hem acumulat al llarg d'una vida. Per tant, tenim un mecanisme, ens hem inventat un mecanisme, gràcies al qual passa una cosa tan formidable i fantàstica que quan algú neix, no és com si veiés el món per primera vegada. Pot rebre en forma condensada el món que han vist, el món que han viscut, el món que han experimentat, el món que han conegut tots els que hi ha hagut abans d'ell. Per tant, la història humana és una història d'acumulacions. No és una història estrictament de descobriments o de descobriments permanents, sinó d'acumulacions. És fantàstic. Tu pots començar a córrer no des del punt zero, sinó des d'on havia deixat de córrer el que havia corregut abans que tu. Per tant, pots arribar infinitament més lluny. La història humana, en ciència, en art, en tot, és una història acumulativa. Si no hi hagués el llenguatge, estarien condemnats a un permanent dia de la marmota, tots iguals que l'anterior, sense memòria de l'anterior i sense arribar mai més lluny. És que fins i tot la pel·li del dia de la marmota se'n recorden del dia anterior. Per tant, hi ha transmissió, hi ha cultura. Si no hi hagués transmissió, si no hi hagués cultura, hauríem de començar cada dia de zero. Estarien condemnats a començar de zero. Això, aquest paquet, que es pot trametre gràcies als llenguatges, l'anomenem cultura, del procés en podem anomenar progrés,
Perquè és això, perquè és acumulatiu, perquè va cada vegada una mica més enllà i en podem parlar, i el podem anomenar també tradició. Del mateix, això, d'aquest fet formidable, d'aquest llenguatge, acumula i es pot transmetre, el podem anomenar progrés, tradició o cultura, i estem parlant del mateix. Que bèstia! Progrés i tradició són sinònims. Són sinònims, no són coses contraposades. Hi ha progrés perquè hi ha tradició. Hi ha tradició i no s'acaba perquè hi ha progrés. És el mateix. Si la mirem així, la tradició, si és la relació amb tot allò que ens ha precedit, un dia que en parlàvem alguns dels presents amb en Pere Jaume, ens deia, és la gestió dels morts. És la gestió, diguem-ho d'una altra manera, és la gestió del passat. Si el mirem així, si mirem la tradició com tot allò que ha estat viscut, entès i construït abans que nosaltres, i damunt del qual podem construir la nostra pròpia experiència per tal de progressar, vist així, que és com crec que s'ha de veure, la tradició no comporta obligacions, sinó que és més aviat un regal, una biblioteca d'oportunitats per triar. Ostres, tots hem anat a reunions de l'Ateneu del nostre poble i ens han dit, hosti, tu, hem de continuar fent les caramelles, però és que ja ningú li interessen, però ho hem de fer perquè si no es perdrà. Ei, cap obligació. La tradició no és una obligació, hi ha una obligació. Una, crec jo. No és mantenir-les, sinó mantenir-ne l'accessibilitat. No és continuar-les, és que la biblioteca hi siguin. Ara, quina és la gestió de la tradició? Anar a la biblioteca. Anar a la biblioteca i triar. I dir dintre d'aquesta biblioteca, de tot el que s'ha fet, què assumeixes i què no assumeixes. Què continues i amb què et baralles. La tradició és tria. És una biblioteca d'oportunitats. No és una motxilla pesada que tens l'obligació gairebé dramàtica, tràgica, de trametre els teus fills com te l'han passat a tu. I gràcies a això, acabar-te el tren del damunt. La tradició és un magatzem d'experiències viscudes que estan a la teva disposició. No s'ha d'oblidar, no s'ha d'esborrar. La biblioteca ha de ser sencera, però la relació amb aquesta biblioteca és optativa. Pots triar el que t'interessa, barallar-te amb el que et molesta, ignorar el que no t'importa. La tradició en cultura és una assignatura optativa, no és una assignatura obligatòria. I sempre optes per raons de present. Tries i rebutges amb tota llibertat per raons, sentiments i necessitats de present. Això, hem de mantenir les tradicions, hem de mantenir l'accessibilitat de les tradicions, hem de poder triar les tradicions. Això no és un programa de govern. Això no és una responsabilitat del conseller. Això no és una responsabilitat del CCCB, ni de ningú. Això, la societat ja ho fa. Ho fa constantment, no ho deixa de fer. I ho fa sempre per raons de present. Per això la mateixa societat cada vegada tria, genera, recupera o oblida trossos sencers de la tradició. I no ho fa pel pes que havia tingut la tradició en el passat. Ho fa per la seva utilitat del present. Permetin-me que sigui totalment d'estar per casa com en seré tota l'estona. Escoltin, els pastissers fan panellets tradicionals perquè venen panellets. Algú ha dit, bona part del món tradicional s'ha mantingut molt vinculat al món de la gastronomia perquè es compra i es ven. Els pobles, jo vinc d'un poble que es diu Matadepera, que alguns dels presents segurament coneixeran. A Matadepera hi ha una festa tradicional de l'arbre, que els nens de Matadepera pugen a l'arbre. Perquè Matadepera era un poble buscarol de principi de segle XX i del XIX. Ostres tu, que tradicionals! Per què hem recuperat aquesta tradició l'any 70-80? Perquè és un poble ple de gent que ha vingut de tot arreu, que ha anat a comprar una casa a Matadepera perquè li sembla que està a prop del bosc i que necessita, per raons de present, de cohesió social i per raons, diguem-ne, d'imatge, inventar-se o repescar una tradició per raons d'utilitat. Els pobles inventen o recuperen festes majors per construir noves cohesions socials en temps de canvi. Els castells han estat recuperats perquè hi ha hagut tele. La tele ha generat
un tipus d'espectacle nou pels quals els castells estan perfectament adaptats. Sempre és un error per present. Els poetes, i assenyalo el Sam perquè alguna cosa hi té a veure amb aquest assumpte, els poetes, quan es barallen sobre poesia actual, decideixen barallar-se sobre carner. Perquè com ens barallarem del que escrivim ara? Doncs mirant enrere i dir, a mi m'agrada o no m'agrada carner, a mi m'agrada o no m'agrada Riba, a mi m'agrada o no m'agrada Bartra. La tradició no es recupera per allò que era, sinó per allò que és. La tradició és la vacuna, deia, és la vacuna contra tres coses, contra tres perills. La tradició és la vacuna contra la ingenuïtat de creure que amb tu ha començat el món, contra el buit, contra la condemna a començar cada dia de zero. Pots començar de zero, si vols, o si pots, perquè no és fàcil. Potser començar amb aquest, pots començar amb aquest o amb aquell 1, 2, 3, però no hi estàs condemnat. La tradició et fa lliure. L'absència de tradició et faria esclau de l'etern començament. Per tant, primera vacuna, la tradició ens vacuna contra la ingenuïtat, contra la vacuïtat i contra l'arrogància de creure que el món l'has descobert tu. És a dir, hi ha gent que quan arriba a les piràmides a Egipte se la mira i em diu, hosti, quina cosa més xula que he trobat. Diu, no, miri, ja fa dies que l'han trobat, estan aquí les piràmides, ja hi eren. Vostè pot tenir una gran emoció estètica davant d'això o el que vulgui, però ja hi eren. Per tant, contra la ingenuïtat, però també és contra l'arrogància de qui creu que descobreix la Mediterrània cada dia. Una segona vacuna, i aquesta està molt centrada en el que podríem anomenar la tradició local. I més per local que per tradició. Local, és obvi, ve de lloc. Jo crec que la cultura contemporània, la vida contemporània, té un risc i una oportunitat a la vegada de deslocalització. El lloc ha deixat de ser important per moltes coses. On l'espai físic ha deixat de ser el més rellevant. Hi ha una frase de Amin Maalouf que per mi ho defineix d'una manera molt, molt gràfica. Deia Amin Maalouf en una conferència que va fer a Barcelona que el que és específic del nostre temps és que avui, per primera vegada en la història, un noi de Barcelona, un noi o una noia de Barcelona, un noi o una noia de Londres, de Berlín, de Tòquio, de Nova York, s'assemblen més entre ells que cap d'ells amb son pare. Culturalment, esperem que s'assembli a son pare en alguna cosa, perquè si no tindrem problemes a les cases. Però cadascú s'assembla... Ostres, les pel·lícules que han vist, els llibres que han llegit, els seus referents, el món al que pertanyen, les comunitats a les que pertanyen, són de caràcter cada vegada més extraterritorial i menys territorial. Abans, a qui t'assemblaves més? A qui tenies més a prop? Aquell amb qui comparties la casa, el poble, la ciutat, el país. Ara, amb qui t'assembles més? Aquell que participa, com tu, en grans comunitats mundials de caràcter transversal a l'espai. Marcats per què? Marcats per l'edat. És a dir, els meus fills, quan un de 37 i un de 34, tenen menys coses a dir-se entre ells en termes de cultura que el de 37 amb tots els altres de 37 del món, que viuen en llocs allunyadíssims. I l'altre viu a la casa del costat. L'altre dia escrivia un article al Ferran Saez, bastant divertit, té un punt generacional i per tant no sé si el pillarà tothom, diguem-ne, perquè és per vells, per entendre'ns. Ell deia, hi ha un xicot que viu, em sembla, a Andalusia, que té una mena de blog dedicat als videojocs i té 20 milions de seguidors. Diu, a tot el món. Però molt especialment nois, no noies, en l'àmbit lingüístic del castellà i d'una franja d'edat. I ell deia, 20 milions. Diu, mira, quan va venir... Aquí, ara ve la cosa generacional. Quan va venir l'Uri Geller, l'Uri Geller, el de les culleretes, el van veure també 20 milions de persones. Diu, però aquells 20 milions de persones eren un fenomen social. Era la iaia, la mare, el pare, el canari, eren en el lloc. I aquests 20 milions són fora del lloc.
els 20 milions d'avui són sectorials, els altres eren transversals als sectors, però locals. Això jo crec que és una de les característiques del nostre temps. Si ara ens preguntéssim de quines comunitats de pertinença i de consum cultural som, bona part d'aquestes comunitats no tindrien lloc i seríem de la mateixa comunitat d'algú de Nova York o d'algú de Tòquio. Això és fantàstic? És fantàstic. Això és bo? Formidable. Sobretot és, i no deixarà de ser. Ara hi ha un problema. El lloc existeix. Permetin-me continuar d'estar per casa amb un exemple vital, personal. Quan jo era director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, rebia en els representants dels casals catalans del món, que venien a demanar més hores de Barça perquè veien TV3 a Buenos Aires o a l'Havana o on fos. I per fer-te la pilota et deien: escolti, jo visc a Buenos Aires, però miro tot el dia TV3. Soc d'una comunitat alocal, d'una comunitat transversal en l'espai, que és els consumidors de TV3. Deia: escolti, fantàstic, estic molt content. Dic: ara, quan fan el temps, miris el de Buenos Aires. Està molt bé, vostè és de la comunitat universal TV3, però viu a Buenos Aires, i si només mira TV3 es mullarà, perquè sortirà al carrer i li diran que fa sol, i no farà sol, perquè està en un lloc. I aquest lloc és l'espai de la convivència. No és només l'espai, diguem-ne, de la proximitat, és l'espai de la convivència. Si jo surto ara al carrer d'aquí i vaig per l'esquerra i em paro un municipal, jo no li puc dir al municipal: escolti, jo vinc d'una tradició de conduir per l'esquerra. Diràs: vale, fantàstic, però si vostè ve de la tradició de conduir per l'esquerra i l'altre ve de conduir per la dreta, ens matarem, ens farem mal pels carrers. L'espai és. I l'espai és un espai, naturalment, de convivència. És un espai de coses compartides. No ho compartirem mai tot, per fortuna. Compartirem menys coses en un mateix espai de les que es compartien fa 50 anys. Probablement no compartirem la religió, això segur. No compartirem la llengua de l'hora de sopar, però n'hem de compartir algunes. Hem de compartir, per exemple, una llengua per entendre'ns. Hem de compartir unes normes per circular. Hem de compartir alguna cosa. Quin és el repte del nostre temps? Viure junts sent diferents. Fa 100 anys, o si en 50, potser és mentida, o potser és un món inventat, però tenies la sensació que vivien junts sent iguals. Té poc mèrit. Viure sent diferents un a costat de l'altre, però sense relacionar-se, tampoc és complicat. Què és complicat? Viure junts i conviure sent diferents. I davant d'això necessitem coses que vertebrin l'espai. Què tingui a veure amb l'espai? La tradició és, en ella mateixa, una fàbrica de coses que es poden compartir en un mateix espai. Totes no. I aquesta tradició és permanent, inalterable i eterna? No, i es modifica. Però té a veure amb el lloc. Jo reivindico amb la tradició el valor del local, el valor de l'espai. Cada vegada pensem menys en l'espai, en el lloc, però som en l'espai. Si no ho fem, si no tenim coses vinculades amb l'espai, ens podem trobar davant del que per mi és un dels grans riscos del nostre temps i de la cultura que ve, que és la fragmentació. No tindrem societat, si no ho fem bé, no és una profecia, és un horitzó negatiu que hem de combatre. Si no ho fem bé, no tindrem ciutats, tindrem ni països, tindrem confederacions de bombolles. De bombolles que quan les coses van bé s'ignoren i quan les coses van malament es confronten. Cada bombolla amb la seva pertinença, cada bombolla amb les seves referències culturals, cada bombolla impermeabilitzada respecte a les altres. Necessitem fils d'enfilar que travessin les bombolles i les vertebrin en un espai. La cultura ho és i la tradició ho és. I aquí, em sembla que és imprescindible dir-ho, això és especialment important en el cas català, però també s'ha produït d'una manera prou clara en el cas català. Escolti, aquest país, Serra, Cabré,
Villatoro Abrams. Amb els cognoms ja es veu que la cosa és variada. Ha d'haver-hi algun fil. Ha d'haver-hi... Ei, i cadascú és, està orgullós del que és, d'on ve, dels seus pares, dels seus avis. Fantàstic, eh? Però ha d'haver-hi alguna cosa que faci que avui puguem estar quatre aquí i entendre'ns i parlar, o no entendre'ns, però parlar. En el cas català, la llengua i la cultura, i ara en parlàvem amb l'Anna a peu dret, la llengua i la cultura modificant-se ella mateixa, han fet aquesta funció. Han fet aquesta funció de fil vertebrador. Ho hem fet, no ho podem deixar de fer. Contra què? La tradició. Contra què es vacuna en aquest cas? Contra la fragmentació de l'espai, contra la fragmentació de la plaça pública. Acabo amb la darrera vacuna, molt ràpidament, espero. En aquí ja no parlo tant la tercera vacuna, perquè contra què ens vacuna la tradició, o ens pot donar vacunes la tradició, contra un altre risc de caràcter contrari o diferent, tot i que la paraula és la mateixa, de l'anterior. I per tant, aquí no parlo de la cultura local, sinó de, ni de la tradició local, sinó de la tradició universal, de la tradició humanística, del llegat humanístic del que en som fills i que tenim al darrere. Jo crec que avui hi ha, i això és enormement discutible, no només enormement discutible, sinó enormement discutit, el perill clar de la fragmentació del subjecte. Hi ha el perill que estiguem passant d'un subjecte que és la humanitat, un subjecte format per persones, cadascuna amb les seves característiques, totes diferents, cadascuna amb la seva religió, però el subjecte és la humanitat. Estem passant d'això a una confederació, també en aquest cas, de subjectes en els quals tot allò que en el primer model és adjectiu, en aquí passa a ser substantiu. M'he explicat fatal i per tant no hi torno a posar. Quan llegim Shakespeare, llegim una persona que ens parla de persona a persona i que a més era anglès, blanc, home, protestant, del nord i vell o jove o ric o pobre. Ens està parlant una persona o ens està parlant un vell, un ric, un blanc, un del nord i un home. En aquests moments tinc la sensació que en el discurs cultural hem substituït el subjecte humà pel subjecte de cadascun d'aquests substantius, perdó, d'aquests adjectius convertits en substantius. Diu això? Ah, ho diu perquè és un home, o ho diu perquè és una dona, ah, no, ho diu perquè és ric, ah, no, ho diu perquè és pobre, ho diu perquè és jueu, ho diu perquè és protestant, ho diu perquè és del nord, ho diu perquè és del sud. Ei, tot això és rellevant, però Shakespeare no en parla perquè és anglès, en parla perquè és persona. I jo crec que en aquests moments el risc d'aquesta fragmentació es produeix no només en la crítica, en una nova crítica que llegeix l'obra, la tradició, com una mena, això, com una mena de joc de bombolles impermeables, sinó en la mateixa producció i en el mateix consum. Ah, no, això no ho llegeixo perquè ho ha escrit un vell. Ah, no, això no ho llegeixo perquè ho ha escrit un jove. Ah, no, això no ho llegeixo perquè ho ha escrit un del nord i, per tant, representa estrictament la mentalitat colonial. Ah, no, això... Jo crec que això està passant. I que ahir hi havia una pregunta, la tradició pot ajudar diguem-ne, a incorporar el consum dels joves a la cultura? Si vencem la fragmentació, sí. Si no l'avancem, no. Si no l'avancem, el jove pensarà, no, això, aquest tros, no és meu, no pertany a la meva, al meu fragment, no pertany a la meva bombolla, pertany a la bombolla de l'altre. Jo crec que això en aquests moments s'està produint. I contra això, jo crec que hi ha una vacuna, que és la tradició humanística. Una tradició humanística que hem construït des de molts llocs, que una o unes tradicions humanístiques on hi ha un riu, hi ha un gran riu ple d'afluents i hi ha anat a parar aigua d'aquest riu de totes les bandes, dels protestants, dels jueus, dels catòlics, dels del nord, dels del sud, dels homes, de les dones, però hi ha un riu únic. No hi ha 16 rius, cadascun d'ells sense possibilitat de contaminar-se mútuament les aigües. La tradició local
ens vacuna contra la fragmentació de la plaça. La tradició universal ens vacuna contra la fragmentació del subjecte. I si hi ha una cosa de la cultura que ve que a mi m'espanta, és la fragmentació. És la fragmentació, en tots els sentits, la fragmentació que, diguem-ne, en comptes de jugar a les cohesions, juga a les exclusions. Aquesta és la meva. Els deia que cadascú clavaria aquí la seva, aquesta és la meva, i ara els ho anem fent, fem si us va bé per l'ordre que ho tenim aquí, que és alfabètic i per tant no té cap altre. Només dir, igual ells no hi estarien d'acord, però perquè em sembla que les seves veus, en relació a això que jo he anat dient fins ara, a mi m'interessa molt sentir-les, encara que probablement diguin el contrari del que deia jo. Sam Abrams, crític, poeta, és l'empel de tradicions. Si la tradició no s'empelta, si la llengua no es tradueix, la tradició i la llengua esdevenen una presó. O hi ha empels o hi ha presó. I el Sam és, per mi, una encarnació de la voluntat i de la capacitat de l'empel de tradicions, però també la il·lustració d'una altra cosa. La tradició no s'hereta només, sinó que es tria. L'Anna Cabré, demògrafa, admiradíssima, i allò tinc a casa ple de taques d'oli de vegades que me'l miro, el sistema català de reproducció. El model català de reproducció. És sistema? Perdó. Això deu tenir la taca a sobre ara. Hi ha unes coses en aquest llibre sobre el model català, sobre el paper de la cultura en el model català i en alguns models de l'Amazones, dit sigui de passada, que són absolutament aclaridors, que són il·luminadors. Potser s'hi pot estar en desacord, però posen llum sobre les coses. Albert Serra, també l'admiració per l'obra i per la persona, però l'altre, per què cridar-lo, per què demanar-li que sigui en una taula de tradició? Perquè a mi em sembla que és una contemporaneïtat indiscutible, que ningú li posaria, ningú hi podria posar cap mena d'objecció o de retret, però a més un diàleg amb la tradició constant amb el que significa la paraula diàleg. Això sí, això no, això amunt, això avall, això m'ho crec i això no m'ho crec. Per tant, em sembla que estic fantàsticament acompanyat. Sam, comencem per tu. Evidentment, primer de tot, agrair la invitació del conseller que es va fer via el meu amic Vicenç Villatoro. Jo, com es pot esperar, tiraré l'aigua al meu molí i parlaré del tema de la tradició des del món de la cultura literària, que és el que jo conec i crec que puc opinar. I després jo el que volia fer era parlar dels diferents sentits de tradició que hem tingut al llarg de la nostra història, perquè em sembla que utilitzem d'una manera molt baldera la paraula tradició cap aquí i tradició cap allà, i està clar que la tradició de 1920 no és la tradició de 2017, i la tradició del 1535 no és la de 1920. És a dir, hem passat per fases diferents on la idea de tradició ha tingut un sentit completament diferent. I en el fons, a hores d'ara, estem a les antípodes del que volia dir en el seu origen el sentit de la tradició, com a mínim en el tema literari. Primer de tot, recordem que la paraula mateixa ve del llatí tradició, que vol dir i lliurar, allò que diuen en català, entregar, retre, donar en mà, heretar. I esclar, és evidentment, la tradició és una cosa acostada, passada, traspassada, transferida, lliurada, entregada, donada en mà, tramesa, segons la pròpia paraula. Aleshores, els antics, i vull dir, diguem-ne, en principi els que
construeixen la nostra tradició, que són els grecs i els romans, que en el fons ho van fer tot i nosaltres vivim d'ells encara, ho vulguem reconèixer o no. Per ells el sentit de tradició era un sentit completament diferent del nostre. Per ells vivien la tradició com un fet mimètic, un fet imitatiu. Tu identifiques un model fundamental, fundacional, i aleshores tu intentes imitar aquell model, acostar-te en aquell model, amb una adaptació mínima a les teves contingències específiques. I aleshores, clar, tu agafes Homer, per exemple, l'Odissea i la Ilíada. La Ilíada molt millor que l'Odissea, tot sigui dit. I aleshores te n'adones que Virgili no té cap problema a l'Eneida amb fer-te veure el cordó umbilical que uneix la Ilíada i l'Eneida. Enees surt de la Ilíada, cap problema. Cap problema. No, això és el que vull. Vull demostrar que jo estic connectat a Homer i segueixo fidelment Homer. Fins i tot quan fas el salt al món, diguem-ne, medieval cristià, encara existeix aquesta idea. I la Divina Comèdia, Dante no té cap problema en inserir en el seu discurs la presència de Virgili, que el serveix de guia durant la part que un precristià pot fer del viatge. I és Dante dient, salvant les distàncies culturals que hem canviat de model civilitzatori del precristià al cristià, jo encara estic en la tradició que va d'Homer a Virgili i ara m'arriba a mi. Per tant, diguem-ne, l'antiguitat, la idea era aquesta, identificar el model fundacional i lligar-t'hi, imitar-lo i fer unes mínimes adaptacions, diguem-ne, al gust del moment. Després arribem a la modernitat. I a la modernitat el podem definir. Hi ha molts paràmetres, hi ha qui que diu que comença el segle XVII, hi ha qui diu que comença el segle XVIII, hi ha qui diu que comença amb els romàntics, la frontera, m'és igual. El que no m'és igual és el canvi de sentit de tradició. I aleshores, de cop i volta, resulta que obediència, imitació, de cap de les maneres. De cap de les maneres. Es produeix un sentit, diguem-ne, de trencament amb el paradoxal concepte de tradició tradicional. I aleshores es proposa al capdavall dues vies, que moltes vegades aquestes dues vies no les acabem de veure. Una és la via que jo anomenaria la via avantguardista, en un sentit molt ampli del terme, que és, en el fons, trencar amb la tradició i inaugurar un nou sentit de la tradició. Això, per exemple, les avantguardes històriques, exactament el que volien. Marinetti volia entrar als Uffizi, treure tots els quadres i cremar-los a la plaça i obliterar la tradició i tornar-la a començar, evidentment amb el benentès que ell encapçalava la tradició i que aleshores el que era Homer amb l'Odissea i la Ilíada seria el seu gran poema Zantumtum, així de clar. I aleshores, per tota la, diguem-ne, per totes les avantguardes històriques, futurisme, dada, surrealisme, i també en molts moments anteriors a la cultura, hi ha un sentit de trencament amb la tradició. Hem de fer les coses de manera nova. Com deia Ezra Pound, make it new. I aleshores, una via és oblitarem el passat. El passat és una càrrega innecessària. I en part aquesta idea encara ens afecta a nosaltres. Part del problema, diguem-ne, dels joves i el seu accés a la cultura és que el passat no se'l creuen. Viuen amb el cronotop canviat i viuen en un present immensament trepidant i extens on el futur és incert i el passat, diguem-ne,
és una motxilla que no cal dur, està plena de pedres que no serveixen de res. Per tant, tu gestiona el teu present. Doncs clar, això en part ve d'aquesta actitud radical, experimental, avantguardista de trenquem, fem un tall abrupte. Després hi ha una altra via que creu que això no és necessari, que és la via de l'alta modernitat, que diu, un moment, no cal trencar tots els plats de la vaixella, no cal tornar a començar. Es pot ser nou, es pot ser modern i es pot acollir la transmissió de la tradició. I esclar, quan tu mires una de les obres icòniques de l'alta modernitat, que és l'Ulisses de James Joyce, de 1922, i el títol ho diu, Ulisses. És a dir, Homer va començar una tradició, jo, era molt arrogant el senyor, jo xaparé o tancaré la tradició i faré la novel·la de totes les novel·les del món i tancaré. Per tant, ell, alfa, jo, omega. Però fixeu-vos, està parlant de la mateixa tradició. I aleshores el que es tracta per Joyce, com tots els membres de l'alta modernitat, és actualitzar la tradició, fer-ne un ús creatiu. I justament quan tu deies, Vicenç, que la tradició és una assignatura optativa, això és el punt de vista modern. És exactament aquest, que tu tries el que et convé, ho has de conèixer tot i després tu fas una tria selectiva dels referents que per tu són significatius i els adaptes al teu moment i tu crees. I esclar, quan mirem els grans cims de, per exemple, la literatura narrativa del segle XX, Robert Musil, L'home sense qualitats, La mort de Virgili de Hermann Brock, A la recerca del temps perdut de Marcel Proust, o Josep i els seus germans de Thomas Mann, veus perfectament que cap d'ells ha volgut trencar amb cap tradició de res, sinó que el que volen fer és adaptar i recrear. I em sembla que també aquesta idea encara és amb nosaltres. Encara és amb nosaltres. Jo sé que tu participes molt d'aquesta idea i veig escriptors aquí que també participen clarament d'aquesta idea. Però la modernitat arriba a un punt en què apareix en el món contemporani algú que porta la contrària, que és la postmodernitat. I aleshores la postmodernitat és la que ve a literalment aixafar la guitarra del que és la modernitat. Primera, pel títol, postmodernitat, és a dir, ara tanquem la modernitat i tanquem aquestes dues vies, que això no serveix de res. I aleshores el que farem nosaltres és qüestionar el sentit de la tradició. Perquè tothom, molt alegrement, des dels grecs fins ara, vinc a omplir-se la boca de tradició i què volen dir amb tradició? I aleshores posen el terme sota sospita, evidentment, i el posen sota sospita des de, jo crec, un punt de vista ideològic i polític. I arriben a la conclusió, els postmoderns, que la tradició és un engany, és una estafa. Per què? Perquè en el fons no és altra cosa, poc més, poc menys, més dissimulat o menys dissimulat, és una manipulació ideològica i política de signe supremacista. I aquí queden. Per tant, la tradició ja no ens serveix de res, ni l'antiga ni la moderna, perquè tot està sota sospita. I aleshores és aquí quan comencem una mena de caça de bruixes. I no podem llegir a no sé qui, perquè resulta que és un misògin. No podem llegir Ezra Pound perquè era un feixista. No podem llegir no sé què, i aleshores comença aquesta caça de bruixes a partir d'uns criteris, fixem-nos, que no tenen res a veure amb la creació artística. No tenen res a veure, diguem-ne, amb la tradició com a memòria artística, sinó que tenen a veure amb fenòmens identitaris i polítics.
que en el fons seran els causants del que tu dius de la possible fragmentació de la nostra cultura. I aleshores, la postmodernitat el que proposa són vies alternatives d'estudi. Per exemple, els estudis de gènere, que estudien identitat sexual i la seva relació amb la generació de discurs. I aleshores, clar, si comencem a aplicar els estudis de gènere amb efectes retroactius, resulta que tres quartes part de la tradició és inservible perquè eren masclistes, per exemple. Ja hi som, ja hi som. Després, per exemple, inauguren el camp dels estudis postcolonials, intentant denunciar els prejudicis culturals que hi ha darrere de l'elaboració d'identitat d'una tradició. I hi ha el llibre famosíssim d'Edward Said de 1978, Orientalisme, que el que ens diu és que la visió que Occident té d'Orient és absolutament esbiaixada, que no correspon a la realitat i és una construcció ideològica supremacista per continuar submetent Orient a la voluntat d'Occident. Això és el que diu, amb el qual, esclar, ja ens han amenat ben lluny del que és l'art i la literatura i la cultura. Ens han amenat a una dimensió sociològica, no a una dimensió artística, amb tots els respectes. I esclar, ara resulta que des d'Edward Said ha carregat els neulers sobre un escriptor absolutament genial, que és el senyor Rudyard Kipling. M'encantaria que el senyor Said fos aquí i poguéssim discutir sobre el valor real de l'obra de Rudyard Kipling. Que, esclar, també els ideòlegs de la postmodernitat han alçat la veu de tal manera que han ensordit l'ambient i tothom obeeix sense qüestionar molts dels valors que tenen. En el cas, per exemple, de Kipling, si hi ha una obra que parla de la multiculturalitat i de l'encaix de la diferència, és una obra que molts vam llegir de petits, que es diu Quim de la Índia, que és la meitat de cada cosa i aprèn a ser dues coses alhora. Si això, diguem-ne, és contra l'Orient, ja m'explicaran. Ja m'explicaran. És a dir, és una distorsió, en definitiva. I aleshores, és clar, després ve els estudis culturals, que anomenen, que és un rebuig frontal a la idea de jerarquització d'estrats culturals. I aleshores, a partir d'aquí, tot és relatiu. I aleshores, Charlie Brown i un còmic pot ser, des del punt de vista postmodern, tan important com els assaigs de Susan Sontag. I esclar, això és una diferència enorme amb tot el sentit de tradició que havíem tingut fins ara, que sempre era memòria, ordre, sistema i jerarquia. Això és així. I aleshores, esclar, vivim ara, en un moment i en un món on la postmodernitat ha caigut i ha fet molt de soroll en caure, tot i que hi ha gent que encara no s'han assabentat que ha caigut, i estem, diguem-ne, en un moment de caos i confusió. Que, la veritat sigui dita, aquests moments de caos i de desordre sempre són molt rics per la gent que sigui autènticament creativa. Són moments de canvis i reajustaments de plats tectònics que, si algú els sap aprofitar, són grans moments. I si no, mireu, diguem-ne, els productes culturals de la República de Weimar, sobretot en el moment que estava a punt de caure estrepitosament i cedir el pas a l'energumen d'Adolf Hitler. És un moment específic de gran creació cultural, no ho nega ningú. I ells pensaven que el món s'anava directament a l'anorreament, en definitiva. Aleshores, aquí el que tenim és un moment on l'estètica prevalent fins ara, que era la postmoderna, ha caigut i darrere seu ha deixat un panorama on tothom busca la solució. Els meus alumnes sempre m'ho pregunten, on som i on anem? Jo sempre els dic,
jo no sé exactament on som i no sé exactament on anem. Puc detectar unes quantes coses, com unes quantes respostes davant d'aquesta qüestió, que és, uns pretenen que la postmodernitat no ho ha mort, amb el qual seguim exactament, i aquí no ha passat res, i tot això són exageracions. Visca la postmodernitat. Després hi ha qui el que intenta fer és dirigir tota la seva atenció a desacreditar la postmodernitat. I tot el que va dir la postmodernitat està equivocat, el qual també és fals, perquè no hem de caure en postures excessives. Té coses positives i coses negatives. Una cosa positiva, la postmodernitat ens va ensenyar la infinitud d'un text literari, que no s'acaba mai, i per què no s'acaba mai, gràcies a Déu. Després hi ha gent que proposa un retorn a la raó il·lustrada, és a dir, posats a fer, per sortir d'aquí, tornem a començar la modernitat des dels seus inicis, que seria, més o menys, la raó il·lustrada del segle XVIII. Mare de Déu, va, cadascú. Després hi ha qui diu, no, el que hem de fer és recuperar el projecte de modernitat, i la postmodernitat és senzillament un capítol més en la llarga història de la modernitat, que la modernitat al capdavall vol dir la crisi permanent. I després hi ha qui diu, no, cap d'aquestes solucions, farem una cosa nova, una cosa diferent. I permeteu-me dedicar uns moments a reflexionar sobre específicament la cultura catalana i la cultura catalana des d'un punt de vista literari. Perquè em sembla que aquí parlem molt de tradició i dalt i de pego, i amunt i avall, amb tradició i tradició i més tradició, quan un dels més greus problemes que té la literatura catalana, és a dir, un sector de la cultura catalana, és el fet de que el recurs, el mecanisme per generar una tradició, aquest recurs està obstaculitzat, està greument entorpit, està greument ferit, en definitiva. I això es pot palpar cada dia del món. Per començar, un dels grans problemes, prejudicis. Prejudicis territorials. Un que tria viure a València és menys que un que viu a Barcelona. Això encara passa. Encara passa. Un que viu a les Illes, ja m'explicareu. En definitiva. I esclar, fixeu-vos, tot un Blai Bonet, tot un Vicent Andrés Estellés, encara no està col·locat en el lloc que li pertany de dret natural dins de la tradició literària catalana. Hi ha sospita o dubte. Hi ha un problema generacional, claríssim, i en aquests moments s'ha agreujat. Fins ara, sempre la joventut demanava el seu espai. El seu espai. És a dir, demanava als grans, miri, ajuntis més aquí al sofà, al banc, que venim nosaltres. Avui dia la joventut s'ha tornat molt més agressiva i la seva voluntat és l'eliminació de l'arc generacional. Només hi sóc jo. En nom d'aquest canvi de cronotop del gran present ubicu, amb el qual el passat fora. I sé d'algun editor que m'ha explicat que li recriminen que publiqui vells. I dic, i qui entén per vells? Gent de la generació literària dels 70. Anda, això és molt fort, eh? Després, hi ha prejudicis sexuals, més clar que l'aigua. Que no sigui clar, per exemple, que Caterina Albert és un geni literari i que de ser francesa, de ser anglesa o de ser alemanya, seria llegida a tot el planeta, i aquí encara hi ha el problema de que els modernistes, ui, i després, ai, què farem amb aquesta senyora? Prejudici de tipus religiós. Ara tothom aplaudeix estrepitosament el senyor Joan Sales. Durant anys se li negava pa i sal per ser catòlic. I en aquest país això s'ha fet molt. Recordo encara ara com si fos el senyor Joan Teixidor exclamant-se davant meu, tu creus que és normal que em critiquin per ser catòlic?
Tu creus que això és criteri d'un judici estètic? Doncs tenia tota la raó. De tipus polític, de tipus polític. Hi ha autors que queden marginats per una suposada afiliació política o no. Fixem-nos, Eugeni d'Ors, encara no hi ha lloc d'aquest immens gegant a la cultura catalana, per qüestions polítiques. Baltasar Porcel, encara balla, un dels millors novel·listes moderns. Valentí Puig, encara balla. Vicenç Villatoro, encara balla. Prejudici de tipus estètic. O el senyor Agustí Bartra se'n va anar a Mèxic i després als Estats Units i té un substrat cultural que no té res a veure amb nosaltres. No sé què és aquest poema èpic que té, que es diu Quetzalcoatl, que és sobre no sé què dels mexicans. Hi ha un problema estètic. Problemes històrics. Això es va viure amb l'any Espriu. Espriu el tractaven no com si fos una cosa viva i candent, no, es tractava com si ell fos una cosa d'una època anterior, que la història havia girat pàgina i el senyor Espriu era un poeta resistencial, per l'amor de Déu, si és algú que és actual, és senyor Salvador Espriu. O de tipus social, Josep Maria de Sagarra, un ricatxo que jugava escriptor. Malament, aquest no el penso llegir. I a l'inrevés, Salvat Papasseit era un palacanyes, aquest jo no el penso llegir. Després hi ha, evidentment, una falta d'interès, de curiositat, de creativitat, originalitat i d'educació per part de crítics, estudiosos i acadèmics. L'acadèmia encara funciona a partir d'esquemes de fa 30 o 40 anys d'historicisme. Vinga, va. I després hi ha, crec jo, una ineficiència d'associacions, institucions i les acadèmies i la universitat. I em sembla que ho deixem aquí. Ara, com vulguis. Bé, bon dia. Suposo que em veieu molt bé amb aquests focus. Jo, lamentablement, no us veig tant, però us endivino. Agraeixo molt al conseller Vila i a l'amic Villatoro que m'hagin convidat en aquest acte en el qual jo en el principi no veia gaire la meva raó de ser-hi, perquè realment tinc molt poques connexions, per no dir cap, amb el que en diem amb el món de la cultura. Llavors vaig dir, què s'espera de mi? Però sabent que era en Villatoro, ja em vaig imaginar, i ara ho he dit clarament, o sigui que no sorprendré ningú, que volia o esperava que parlés més o menys del paper de la cultura, potser no de l'alta cultura ni dels arts, ni les arts, però de la cultura més en un sentit antropològic, el paper de la cultura, deia, en el que jo he anomenat el sistema català de reproducció demogràfica. Però jo, a la vida civil, era, fins que em van jubilar forçosament, era professora de geografia humana i de, sobretot de demografia. I, de fet, només he escrit un llibre, he escrit molts articles i coses, però només he escrit un sol llibre a la vida, que és el deriva de la meva tesi doctoral, que es diu El sistema català de reproducció. La veritat és que ara, quan hi penso, no sé com vaig gosar dir-li el sistema, però perquè sistema, que és allò, sistema és un conjunt de relacions estable en el temps, que serveix una finalitat determinada. I la veritat és que jo no vaig pensar en tot això quan li vaig posar el títol. La tesi es deia La reproducció de les generacions catalanes 1856-1960. Però l'editor va trobar que això era molt poc sexy i que no vendria i tenia de posar-hi alguna altra cosa. I al final vaig proposar alguns títols. Un era 100 anys de singularitat demogràfica i això va quedar com a subtítol. O sigui que el llibre es diu El sistema català de reproducció, que li va semblar que era més atractiu.
100 anys de singularitat demogràfica. I per poder veure el paper que hi pugui tenir la cultura en aquest conjunt de relacions entreteixides que serveixen una finalitat determinada, primer us haig de fer 5 cèntims de quina és la singularitat demogràfica de la població catalana. No? Diem que, perdoneu, els que ja ho sàpiguen, doncs serà ràpid. Catalunya va ser un dels primers llocs d'Europa i del món on el segle XIX va baixar de forma sostinguda i irreversible la fecunditat. Fora del territori francès hi ha pocs llocs a Europa, un és Valònia, un és una regió hongaresa que no recordo com se deia, i Catalunya, on comprovadament la fecunditat comencés a baixar abans de 1850. Per fer-se una idea, a Anglaterra o a Alemanya va baixar la dècada dels 1880 i fins i tot 90. Llavors, per tant, Catalunya és un lloc on, per raons que ara no tinc temps d'exposar, però que tindria que veure molt amb el sistema successori, la institució dels hereus, la casa, l'existència de la casa, l'amo i totes aquestes coses tan tradicionals que no sé si les noves generacions saben el que és un hereu, en tot cas no saben el que és una pubilla, això em consta. Doncs bé, per les raons que fossin, la fecunditat va començar a baixar molt aviat, però va començar a baixar quan la mortalitat encara no havia baixat. La teoria de la transició demogràfica diu que primer baixa la mortalitat, llavors les famílies s'omplen de fills supervivents i veuen que han de fer alguna cosa i decideixen baixar la fecunditat. Però aquí no va ser així. Aquí va baixar la fecunditat alhora o inclús abans que la mortalitat. Amb la qual cosa, per exemple, cap al 1860 la ciutat de Barcelona tenia una esperança de vida de 26 anys i ja tenia una fecunditat que baixava. Per tant, la realitat catalana, després va baixar la mortalitat, però bastant més tard. Per tant, aquí era una societat que voluntàriament havia optat per reproduir-se poc. I en canvi, si veiem l'evolució de la població, podríem dir, si no es reprodueix gaire, segur que no creix. Doncs no. Però si mirem l'evolució de la població catalana comparant-la amb altres llocs d'Europa, veiem precisament que ha crescut molt, ha crescut tant com quasi diria el conjunt del món. Si agafem el 1850, la població catalana representava un 1,37 per mil dels humans. I si anem a 1980, representava l'1,33. I avui en dia encara representa més de l'1 per mil, perquè nosaltres ja passem dels 7 milions i mig i els humans encara no han arribat als 7.500 milions d'habitants. Per tant, resulta que hem mantingut, com qui diu, la nostra quota mundial amb una fecunditat mínima. Esclar, això és el misteri, realment, no? Com ha pogut ser això? I esclar, com hem pogut créixer igual que el món mentre el món estava transversant per allò que n'hi diuen l'explosió demogràfica i una cosa mai vista, i nosaltres seguíem el mateix ritme. Clar, el que passa és que a nivell mundial no hi ha intercanvis migratoris en planetes exteriors. La població del món només creix per diferència entre naixements i defuncions. En canvi, la població catalana supleix, ha vingut suplint amb immigració tot allò que no tenia per creixement natural. I el que ha fet que ens mantinguéssim la nostra quota ha sigut el que jo n'hi dic, el sistema català de reproducció, que després per aplicar-lo en altres llocs he passat a dir-ne el sistema complex en el sentit del nombre complex que té dues parts, no? Que el sistema català de reproducció és que una meitat dels catalans aproximadament es fan pels procediments habituals a tot arreu i l'altra meitat són d'importació. S'importen i es catalanitzen després. I aquest sistema de dues entrades fa que si agaféssim la població de 1900, que era de 2 milions d'habitants, i anéssim fins al... Jo vaig fer l'exercici en el meu llibre, fins al 1980, que érem 6 milions d'habitants, ens havíem multiplicat per 3, jo volia respondre la pregunta
sense migració s'hauria mantingut la població de Catalunya? Un il·lustre pensador, allò, Josep Antoni Vandellós, deia que no, que la població de Catalunya sense immigració no es mantindria. Ja vaig fer els càlculs, la simulació, què hauria passat si no hagués entrat ningú ni hagués sortit ningú, i va resultar que sí que s'hauria mantingut, però que el 1980, en lloc de ser 6 milions, foren 2.360.000, pràcticament el mateix que el 1900. Però és que vaig fer una altra troballa per casualitat, que és que si no hagués nascut ningú i haguessin immigrat tots els que van immigrar, també s'hauria mantingut. És a dir, que s'aguantava sobre dues potes. Només substituint de funcions per migrants ja s'hagués aguantat. I substituint els de funcions per naixements també, però tenint naixements immigrants va aconseguir créixer molt més que Espanya, que França, que la majoria de països europeus, i igual que el món que estava passant per l'explosió demogràfica. Bé, aquest sistema català de reproducció té la immigració com un factor endogen. No és que aquí periòdicament a la gent de fora els hi agafa per venir i ho patim passivament, sinó que tenim un sistema social, demogràfic, econòmic, ho podria explicar amb més detall, però que no, si voleu, pregunteu, que compta amb la immigració. És més, jo mantinc que si a les cases de pagès, i no sols a Barcelona, sinó al Pla de Lleida i tal, van baixar la fecunditat abans de que baixés la mortalitat, és perquè sabien que no faltaria mà d'obra, perquè vindrien d'altres pobles més pobres o de l'altra banda de l'Ebre, i per tant que sempre van comptar en poder contractar a l'hora de no tenir fills que no serien, que no heredarien, que podrien posar en dificultat la continuació de la casa. Van preferir limitar els fills, aquells que podien pujar raonablement, que eren l'hereu i sa germana, l'hereu perquè s'ho quedarà i la germana perquè la casarem. Esclar, s'havien de tenir noies, sinó amb qui casarien els hereus, no? Però i els altres, més val que no hi siguin, perquè causarien problemes, sobretot en uns temps en què els no hereus acabaven a les fàbriques i amb males companyies i esdevenien perillosos, i després del clero el més odiat pels moviments obrers i això eren els hereus, no? Llavors, més val només fer hereus i els altres no els fem i ja en contractarem de fora. I aquests de fora, com que no són de la família, doncs no els hi fem cap mal, encara bé, si els tractem bé i poden prosperar, doncs encara poden estar contents. Sí? Aquesta, diem així dit col·loquialment, seria el que. Però esclar, l'element que jugava, clar, això, anar contínuament com una gran maionesa, incorporant gent, incorporant, i que això, que la maionesa no s'anegui, ara diuen que no es talli, però és que no se n'hi. Això té el seu mèrit, perquè és un perill per la cohesió contínuament. Aquí jo matitzaria el que he dit abans al Vicenç, quan he dit abans, 50 anys enrere, no sé què, vivíem entre iguals. Perdona, aquí, entre iguals, jo dubto. Jo tinc l'arbre genealògic de la família de la meva àvia materna, que comença el 1567, a Sarrià, a Sant Vicenç de Sarrià, quan en Joan Piera, teixidor d'allí, francès, es casa amb Antònia, filla de Miquel Jaumira, pagès de Terrassa. Molt bé, aquest senyor ja era francès, i com ell, jo he fet un estudi històric, i se'n casaven a Barcelona, se'n van casar 25.000 en un període de 50 anys francesos, que només els que es casaven, després hi havia els que ja venien casats, els que no es casaven mai. O sigui, això estava, però així de francesos, fins al punt... No, això hem de pensar que la nostra llengua, per exemple, deu molt a tota aquesta aportació francesa. I dic francesa i no dic occitans, perquè en el registre es posa francès. I a més perquè no eren tots d'Occitània, n'hi havia que venien de Poitiers i que venien de Normandia. Tot el que jo sempre dic, que tot el que nosaltres diem que els mallorquins no diuen, ho hem agafat dels francesos. Quan diem no us ho creieu pas, els mallorquins no ho diuen. Oi que no us ho creieu, els mallorquins ho diuen oi. Tot el que nosaltres diem això és herència d'aquesta primera onada d'immigració, que per mi és la mare de totes les onades migratòries modernes. És la que, d'alguna forma, encara que després s'interrompés, va deixar la matriu preparada per absorbir nova gent.
clar, del que em deien dels gavatxos, penjaments, eh? Vull dir, els gavatxos eren l'escòria de la societat, els pobres gavatxos. Fins al punt que la paraula que després... Xarnego era el fill de francès i catalana, o de gavatxo i catalana. O sigui que aquesta cosa de la cohesió, del perill, de falta de cohesió creada per la immigració no és una cosa moderna, això ve de molt lluny. I el que ha anat passant és que cada nova onada immigratòria ha anat normalitzant la precedent. I els precedents han quedat normals perquè els nous són més exòtics, més llunyans, més etcètera, no? Clar, quan jo, mentre anava redactant aquest llibre, em recordava, sempre em venia al cap així com un fantasma, el llibre justament d'un il·lustríssim antropòleg que jo havia llegit quan era estudiant a França als anys 60, que era en Claude Lévi-Strauss, el seu llibre que es deia Tristos Tròpics. I jo recordava que citava un poble, els Mbayagoikurus, que era un poble del peu dels Andes, un poble amazònic, que ell el liquidava bastant ràpidament, però a mi m'havia impactat molt, perquè quan el vaig llegir jo ja estudiava demografia. Era un poble que eren guerrers i artistes i com molt sofisticats, i tenien més o menys sotmesos o subordinats dos o tres pobles més del voltant que no eren tan sofisticats i que es dedicaven més a la producció. Ells tenien inclús una visió de la creació del món en el qual Déu havia anat traient els diferents pobles d'una gerra i primer en va treure el poble A, i els hi va donar els animals per caçar, i el poble B els hi va donar els peixos per pescar, i el poble C les fruites per recollir, i quan creia que ja havia acabat, va mirar i al fons de la gerra quedaven ells, els guaicurus, i va dir, amb aquests que els hi dono, si no em queda res. Va dir, bueno, que organitzin els altres tres. I la seva missió consistia en organitzar aquests altres tres. Organitzar vol dir que ells pràcticament no es reproduïen. No, això de reproduir-se, no, tot i que eren homes i dones, i no, inclús practicaven, tenien molt pocs fills, practicaven l'infanticidi, l'avortament, i els fills els adoptaven dels altres tres. Fins al punt que diu que a cada generació el 90% eren adoptats. Això hi tornaré perquè és molt interessant. Perquè quina mena de poble són, que el 90% no són fills d'ells, no? Són un cas molt més extrem que no pas els catalans, no? Llavors, esclar, els adoptaven, però no us creieu que els adoptaven acabats de néixer, sinó que els adoptaven els del poble A i els donaven a criar els del B, els del B al C i els del C a l'A. O sigui que ni els feien ni els criaven, i els adoptaven a l'adolescència, ja a punt de funcionar, no? I clar, ja no explicava més. A mi m'hagués agradat molt que el senyor Lévi-Strauss s'hagués explaiat més. No, si explicava alguna cosa, explicava... Bueno, ja hi tornaré després. I a mi m'hagués agradat que expliqués aquesta qüestió demogràfica. Com podia sobreviure un poble i ser el mateix poble si resulta que no es reproduïa? I curiosament sí que existien, perquè a la colònia se'ls van trobar els portuguesos. Després el Sánchez Labrador els va documentar al segle XVIII. Després ell els veu el 1935 i torna el 1953 i encara hi són. O sigui que no es reproduïen, però sempre hi eren. Clar, a mi m'hagués agradat saber això com funcionava, però en canvi el Lévi-Strauss només mostrava un gran interès per una cosa que a mi en aquell moment no m'importava gens, inclús em molestava, que era l'art, dels guaicurus. I resulta que aquesta gent anaven tots pintats, amb unes pintures molt sofisticades que les feien pel mètode de l'enrajolament, anaven fent peces, tal, i que el Lévi-Strauss es dedica a reproduir els dibuixos. Si mai agafeu el llibre, no cal que el busqueu, feu passeu així, quan trobeu els dibuixos, són els dibuixos corporals dels guaicurus. I jo pensava, no podria, en comptes de tants dibuixets i tanta cosa que no interessen a ningú, explicar-nos millor això de la reproducció. Fins que quan vaig fer la tesi, tant em rondava pel cap que hi vaig tornar. I llavors, de sobte,
vaig poder respondre una pregunta. Com s'ho feien si adoptaven aquestes criatures massivament, que eren de gent menys sofisticada, que es tenia de guanyar les garrofes, com qui diu, i els adoptaven quan ja eren adolescents? Com podien fer gent sofisticada, artistes guerrers, d'uns que els havien criat uns altres no tan sofisticats, i que els hi sortissin bé, i que fossin majoria? No ho sabia com. Fins que un dia vaig pensar, esclar, els pinten. Esclar, què feies un guaicuru? Una persona pintada de guaicuru, amb una cosa prou sofisticada i distintiva perquè ningú ho pugui fer sense permís. A veure, si tu adoptes uns que tindran avantatges, que tindran una situació millor, i la forma de reconèixer que ho són no és com es comporten al principi, sinó que vagin, portin les pintures adequades, si convé, ja n'aprendran i n'aprendran de pressa si això els dona avantatges. I llavors vaig dir, clar, això és com els catalans. Clar, els catalans adopten, fan catalans, fem catalans amb tota mena de gent, que molts ja arriben i ja crescudets, però tens uns signes identitaris que permeten que siguin reconeguts com a catalans o que ells s'afirmin com a catalans. I per tant, sí, això té avantatges de ser català, que això s'hauria de veure, si sempre té avantatges, si té avantatges ser català, ja és feina d'ells de fer-se bons catalans mentre tinguin el permís per fer-ho. I això a mi em va fer veure que la llengua nostra, per començar, i si voleu el pan tomàquet, eren les pintures dels catalans. Eren aquella cosa que un pot adoptar sense que li puguis prohibir i que fa que gent que tu trobes a l'estranger, que estan parlant en castellà entre ells i et senten parlar en català, i se t'adrecen en català per dir que tinc el carnet, no? Que jo també en soc. Algú em va dir, un antropòleg em va dir, que tant les pintures corporals com la llengua són marcadors culturals suaus. Que, per exemple, els tatuatges, o ja no parlem, la religió, són marcadors culturals molt durs, perquè un cop que els tens no te'ls pots treure. En canvi, les pintures són de les poses, les treus, o l'idioma encara més, i per tant és un marcador cultural molt friendly, no? Molt, allò, que, molt inclusiu. Jo vaig arribar a la conclusió que en una societat que contínuament crida noves onades migratòries, fins al punt que sense migrants, avui en dia no arribaríem a 3 milions i amb migrants som 7 milions i mig, parlo amb migrants del segle XX i XXI. Doncs una societat que contínuament atrau migrants, i no perquè els migrants vulguin venir, que també, sinó perquè està muntada d'aquesta manera, és una societat que corre un perill de disgregació, de falta de cohesió, de divisió molt important. Això, per exemple, aquests temps, que si procés, tot això, l'imatge que ens arriba de fora, es pagaran entre ells, es mataran, i bueno, de moment, creuem els dits, no? El perill de falta de cohesió és tal que jo crec que s'extremen moltes vegades formes de cortesia i tal, no perquè realment siguem molt educats, sinó no sigui que prenguéssim mal. Aquesta mena de comportament cautelós que en altres llocs que no tots són cosins germans no tenen, segurament és per pura precaució, no sigui que ens dividíssim, no? I això, la cultura aquí, parlo de la cultura quotidiana, entre elles també la llengua, però té una funció identitària claríssima. I aquí la tradició és com un bufet lliure, que és un rebost, on hi ha tota mena d'elements per construir aquesta cultura comuna que serveix de carnet d'identitat. Molts elements són tradicionals, d'altres no ho són, i alguns que semblen tradicionals no són tan tradicionals com això. Per exemple, el pan tomàquet, que sobretot en les barriades on no hi ha catalans de soc arrel, els bocates moltes vegades els fan tots amb pan tomàquet, els de formatge, tots, perquè
és la norma. Aquí els entrepans són amb pa amb tomàquet, posis el que posis. Si poses codonyat també faràs pa amb tomàquet, perquè és identitari. Sí? I s'ha de ser ben bé de socarrel i de tota la vida per distingir en quins no li poses. No? Però els que no ho saben molt clar, per defecte, pa amb tomàquet. Això no era de tota la vida, és una cosa relativament recent, que els pagès, que es feia servir a pagès per quan el pa era dur, perquè estigués una mica més mengívol. Els castells es feien en una zona molt concreta del Penedès i del Camp de Tarragona, i moltes vegades com un espectacle de pagament, que anaven a les festes majors i cobraven per fer-lo, sí? Ja que ja acabo, sí, ara. I en canvi ara hi ha castells per tot arreu. Per què? Perquè és un signe identitari. Jo, en la portada del meu llibre, em va dir: quina il·lustració hi vols? Em vaig dir: poseu els bordegassos de Vilanova. Qui són aquests? O una colla castellera. I per què aquests? Dic: perquè són els que tenen l'enxaneta negra. Llavors tenien una enxaneta negra, que era nascut a Torroella de Montgrí, però que era visible, que era diferent, no? Després va resultar que tenien unes camises grogues molt, que quedaven molt bé a la fotografia. Els castells són un signe que ha esdevingut identitari. Quan els Minyons de Terrassa, que estaven fora de l'àrea tradicional dels castells, els hi van fer un castell de 10. Allò va ser un drama. I a més van aconseguir fer un castell de 10 amb una innovació gens tradicional, que era admetre noies, no? Que pesen molt menys. Totes aquestes construccions enormes ara, només amb nois, amb els nois d'avui dia que fan 1,80 m, seria dificilíssim de fer. Quan avui dia castells n'hi ha no a la seva zona tradicional, sinó a tot arreu. Per què? Perquè és un signe identitari. I llavors anem pescant signes identitaris a la tradició o fora de la tradició per dir que tots som d'aquí i que això ningú t'ho pot prohibir. I per tant, els que participen d'aquesta cultura i d'aquesta llengua tenen, és com si tinguessin un carnet en paper, però no se'ls hi pot perdre perquè el porten posat. Sí? Per tant, jo penso que moltes vegades allò que sembla cultura catalana tradicional en realitat és un constructe modern, actual i amb orientació de futur per evitar o defugir, si es pot, els perills de la falta de cohesió interna. En aquest sentit, la cultura que veiem, això ja acabo, com que jo penso que d'immigració n'hi seguirà havent, la necessitat de seguir-nos cohesionant, no sols per la immigració, però entre altres, hi serà, i per tant jo penso que seguirem igual. I és una pena, no és una pena, no ho sé, no hi he pensat prou, de quina forma algunes d'aquestes coses ara esdevenen mercaderia internacional, no? Vull dir, fins a quin punt d'aquests signes identitaris que s'han treballat amb una finalitat interna ara són d'exportació, però responent a unes coses que no estaven pensades al principi. Només donaré un exemple i amb això acabo. A la cerimònia inaugural dels Jocs Olímpics es van fer uns castells allà al mig, va. Però aquests castells em sembla que eren de 5 o eren unes miniatures de castells, no? I per què van ser tan petits? Perquè no podien tenir pinya, per raons tècniques. I a més, perquè no es podia suportar que caiguessin. Perquè amb totes les teles del món enfocant, hauria estat desastrós que un castell caigués, cosa que forma part del joc. Per tant, aquí teníem uns castells, però adaptats al consum internacional, no? Llavors, esclar, això bueno, és un tema pel pròxim col·loqui que feu, no? Però... Albert. Bon dia. Bueno, evidentment, gràcies per convidar-me. Jo parlaré una mica més breument, perquè em sembla que ja anem una mica tard, o com vulgueu, d'un tema que em toca a mi de molt a la vora i que d'alguna manera vindrà a capgirar o singularitzarà una mica el tema de la tradició, que és de gent, artistes, no?, que han nascut, sobretot artistes que jo són els que conec més, que treballen a l'imatge de moviment avui en dia, i que tenen com a referent de tradició el segle XX. I sobretot una tradició extremadament formalista,
del segle XX, que és el que defineix, per altra banda, tot l'art seriós del segle XX, però que per nosaltres, quan dic per nosaltres, dic jo i generacionalment, alguns que són alguns una mica més grans, fins i tot, quasi diria que no n'hi ha gaires de més joves, però una mica més grans, però que han, diguéssim, circumscrit el seu treball amb la base de l'art del segle XX, l'art de les vanguardies i l'art de la tradició i sobretot de l'aproximació formalista a la manera de pensar l'art. No? Aquest és una, jo crec que és una petita originalitat, no? que tenen uns certs artistes, sobretot artistes plàstics i artistes de l'imatge i de l'imatge en moviment, encara més concretament, que jo trobo que després, com explicaré, hi afegeix una petita riquesa més. Però clar, com a punt de partida, diguéssim que la teva obsessió i el teu interès, no? Una mica influenciat, jo què sé, si parlem de cinema per la Nouvelle Vague, no? Per aquesta revisitació, on te comencen a detectar això, no? Constants formals en una sèrie de realitzadors, ja independent d'aquest sentit clàssic de la tradició, com jo què sé, com tot l'art, com tota la teoria literària del segle XX, no? Doncs comença amb el formalisme rus i a partir d'aquí ja mai més ens podrem deslliurar d'això ni mai més podrem veure l'art d'una altra manera, igualment amb la teoria de l'art, etc. No? I clar, diguéssim que jo represento una mica aquest artista que neix amb aquesta base mental, amb aquest formateig mental, i a partir d'aquí, no? Diguéssim que tot el que arriba després és una mica per casualitat. No? La tensió formal està a la base de tot el que jo analitzo quan miro altres artistes, de tot el que jo intento fer, no? Quan treballo amb les meves pròpies imatges, i això, clar, evidentment ho canvia tot. No? Perquè, d'entrada, com ho diria jo, aparta qualsevol tipus de tentació una mica vulgar o barata de repensar la tradició com a simple revisitació de temes, com a simple revisitació de motius, no? Que és tot completament accessori tot això. No? Simplement la seriositat i el rigor en l'atenció formal de tota una sèrie d'artistes que admires i que admires precisament per això. Després en el recobriment, no? Hi pots veure coses que et sedueixin a nivell de gust personal d'una manera més o menys intensa o més o menys forta, però la base és, vull dir, és aquesta, i no hi ha cap tipus de temptació, diguéssim, folclorista o, no? Fins i tot això, no? De cap tipus de temptació d'apropar-se, d'allunyar-se d'una societat determinada, etc. No? I per tant, la gent que comparteix això està arreu del món, no? I és una visió, és una manera de pensar l'art, és una manera d'enfrontar-se amb l'art que del moment en la base inicial, normalment creiem que no, que la base inicial, això amb aquest joc que tu dius de l'artista, hi havia com una cosa, no, humanista, una unitat, no, una cosa que t'integrava, no, que sé, en un espai concret, determinat, en un passat, en una memòria, el que sigui. Ens trobem que, precisament per aquesta, no, extremada evolució i extremat coneixement, no, del segle XX i de repensament de lo que és la tradició, de repensament de lo que és les vanguardies, no, de lo que és l'iconoclàstia, etc, etc, molta gent avui en dia, no, bueno, neix sobretot amb aquesta visió de fons, no? A partir d'aquí, evidentment, cadascun d'aquests, i sobretot gràcies a un instrument, en el cas de la imatge en moviment, que apareix això al principi del segle XXI, que és el digital, no? Que permet d'una aproximació infinitament més caòtica, infinitament més lliure, infinitament més, bueno, no sé, no? Elàstica, no? De lo que podria ser precisament tota la tecnologia anterior, que sí que requeria més, pues, jo què sé, treballar d'una manera més convencional, treballar de manera que es preparaven una sèrie de plànols, que tot havia d'estar pensat prèviament, perquè no pots estar allà, vull dir, perdent hores i hores amb un equipament extremadament car, si no tens pensat el que has de fer i, per tant, s'ha de preparar un plànol perquè la tecnologia, pues, no, t'obliga d'alguna manera a tenir pensat el que has de fer, a tenir molt reflexionat i que, bueno, és que has d'anar una mica de cares, no? Inevitablement, això ja implica que el contingut del que tu vols introduir en aquestes imatges estigui una mica pensat abans, estigui prèviament elaborat i fins i tot la coherència o la lògica d'aquestes imatges juntes, no, també haurà d'estar prèviament pensada, no? El segle XX, al principi, comença amb aquesta tecnologia digital. L'aproximació pot ser molt més una, diguéssim que és una prolongació del vídeo d'una manera extremadament, diguéssim, molt més sofisticada, no? Perquè sobretot amb l'aplicació dels ordinadors el que tens és que totes aquestes imatges no solament poden ser fabricades amb una certa facilitat, com era, no? Com ja passava amb el vídeo i passava amb alguns artistes més plàstics dels anys 70, 60, 70 i 80, però que alhora tenen els ordinadors per reflexionar sobre aquestes imatges, jutjar-les a través del muntatge d'una manera extremadament sofisticada.
És a dir, que tu tens temps il·limitat, introdueixes totes aquestes imatges a l'ordinador i això fa que les múltiples combinacions abans de donar per finalitzada aquesta obra, no?, amb aquest conjunt d'imatges en moviment, les múltiples infinites, quasi bé combinatòries i efectes, no?, i reverberacions que una imatge crea amb una altra, això es sofistica d'una manera increïble, no? I no està a l'abast, diguéssim, de cap persona fins a, d'una manera, diguéssim, d'aquesta manera tan i tan profunda, no?, fins a finals de la dècada dels 90 o principis fins i tot de la primera dècada del segle XXI. No? I això sí que canvia completament la manera com aquests artistes, no?, se relacionen amb aquestes imatges. O sigui, tornem al principi. No? Aquesta visió extremadament formalista, simplement perquè pertany a aquesta tradició, que és el segle XX, les vanguardies, ja sigui més de la costat plàstic, més costat cinema, Nouvelle Vague, repensament, més costat literari, el que sigui. A partir d'aquí afegim aquesta tecnologia digital que permet pensar això d'una manera molt més sofisticada, sobretot jutjar les imatges i treballar amb el judici de les imatges d'una manera molt més sofisticada. Alhora, es comparteix amb el vídeo i amb algunes experiències amb 16 mil·límetres dels anys 60-70, jo què sé, el caos, el costat performàtic, aquesta idea del que no permet el cine clàssic, que és de crear els sentits i els significats del que estàs fent en temps present. No? Per tant, un cop més, la tradició en aquest moment queda totalment apartada i per tant el que queda és simplement aquesta tradició i aquesta fidelitat a l'atenció formal del que estàs fent, que és tota la visió del segle XX. No? I a partir d'aquí, no, compartint una mica aquest esperit, ja dic, caòtic, anàrquic, no?, dels 60s, del videoart en alguns petits moments, no?, amb aquesta nova tecnologia extremadament sofisticada del judici de les imatges que és avui en dia, però s'hi aplica, i aquesta és la petita originalitat que jo crec que fa extremadament interessant tot el que està passant ara en el món de l'imatge en moviment, s'hi aplica una cosa que és que ve una mica, no sé, que ve una mica de potser precisament per això que deies tu, de fatiga d'aquesta autoconsciència de tota la tradició formal, no?, de la postmodernitat, de lo que sigui, no? La gent ja no vol pertànyer a això, la gent té més llibertat, la gent, no?, diguéssim, no se sent tan oprimida, no?, per cap tipus d'això, de contingut, diguéssim, més folclorista o més local o més el que sigui, però al mateix temps, no?, sí que tenen, els hi permet la fatiga d'aquest cansament, no?, de potser d'aquesta autoconsciència extremadament formalista, que ja dic que està a la base, però quan això arriba a un límit molt i molt extrem, després amb aquesta tecnologia digital en el moment just, no?, la postmodernitat, jo què sé, 80s, una mica de 90s, i en el moment just torna a arribar la tecnologia digital per salvar, diguéssim, aquesta situació al límit, quasi de col·lapse, no?, d'extremadament d'autoconsciència extrema, i amb el caos, amb l'esperit una mica dels 60s, dels 70s, però alhora, sense haver perdut, com dic, aquesta, no?, precisament perquè l'eina t'educa d'una manera molt més, bueno, d'una manera molt més profunda, no?, sobre això, es recupera, no?, intenta recuperar i aplicar això com una espècie de nova innocència, no? I aquesta és la màgia de tot el que s'ha fet en els últims 15 anys amb l'imatge en moviment, no? Que si fins aquell moment semblava que aquesta innocència era inevitable, ja no sé si és una innocència que era inevitable, que aquesta innocència no es podia recuperar, perdó, no? En aquest moment, no sé, com ja dic, la fatiga, el resultat de la fatiga, el resultat de tenir l'eina performàtica, el digital, en el rodatge mateix, en la fabricació de les imatges, i aquesta possibilitat de pensar aquestes imatges, però al mateix temps d'una manera completament lliure, no? Perquè mai les podies haver combinat d'aquesta manera. Mai es podien, mai havies tingut en un ordinador totes, jo què sé, 60 hores d'imatges completament diferents on te podies, no?, veure i analitzar imatge per imatge el sentit, realment, les reverberacions plàstiques, poètiques, narratives, no?, que cada imatge et podia oferir i com aquestes es podien integrar. Però, i precisament aquesta obertura de possibilitats, també jo crec que inevitablement, a part que és una voluntat, però també inevitablement et crea una innocència, perquè està tot per fer, te'n dones compte que és com una cosa completament, no?, ridícula, no?, el que fins aquell moment s'havia pogut fer. No? I amb aquesta espècie de nova innocència, no?, amb aquestes eines, el formalisme de base, l'eina del digital i tot això, arreu, que és el que diguéssim, uneix arreu del món tota la gent que treballa amb això d'una un esperit, diguéssim, de qualitat estètica i realment amb un esperit realment creatiu, després cadascú aquí dins sí que hi aplica el que li dona la gana. No?
I cadascú, pues, bueno, d'una manera també totalment espontània i totalment innocent, pues, jo que sé, jo aquí aplicaré pues, jo que sé, cosa que crearà el meu imaginari, però que serà sempre posterior. Tot aquest imaginari no neix de cap base, diguéssim, profunda, o es pot néixer-ho, però en qualsevol cas s'hi aplica posteriorment. No? I, jo què sé, un tio a Tailàndia farà això, un altre a Filipines farà això, un altre als Estats Units hi aplicarà una altra cosa, un tendirà més cap a, jo què sé, cap a una cosa més de cultura popular, un altre tendirà, jo què sé, una referència més esteticista, un altre, jo què sé, hi aplicarà un punt de vista més crític, més documentalista sobre una realitat social, un altre hi aplicarà una cosa completament fantasiosa, no? Tirant més, jo què sé, un pensament o un imaginari més operístic, jo què sé, qualsevol persona i aplicarà en aquest element, no? Innocentment, perquè tot el que podrà combinar amb allò és estar per fer i se'n dona compte de la impotència del seu judici crític o de la subtilesa del seu judici crític davant de la riquesa d'aquestes imatges quan es posen conjuntament a dintre l'ordinador, no? I allà sí que tens i pots tallar-ho tot, vull dir, és tot possible, vull dir, qui diu que un pla no ha de durar 4 minuts o ha de durar 4 segons o què diu exactament, què llegeix quan tu mires el plano, estàs, no? Què llegeixes allà? Potser lo plàstic diu una cosa, lo líric diu una altra cosa, lo crític diu una altra cosa, no? Però al mateix temps aquesta innocència implica una cosa que potser no estava en el videoart i que no estava en altres aproximacions, que és, no? Com dic, com ho dius, és una mica difícil d'explicar, és, no? Aquesta innocència que, on el significat fins i tot s'acaba creant, no? Quan tu ja has fet les imatges, fins i tot s'acaba creant més enllà de tu. Són unes imatges que et sobrepassen a tu. No? És una cosa que no havia passat mai perquè la gent havia tingut un control sobre aquestes imatges. I l'adonar-te que aquestes imatges et sobrepassen a tu, el teu punt de vista ja no pot ser com el videoart. Ja no poses en qüestió les imatges. En el videoart es podia adoptar un punt de vista, jo què sé, irònic, no? Crític amb la imatge, jo què sé, didàctic, no? Cínic, fins i tot, no? Per donar. Però aquí no. El punt de vista que tu tens amb la imatge, el sobrepassar-te sempre amb totes aquestes, no, quantitat, no, d'inputs i de coincidències amb les quals es treballa, bueno, et torna innocent, no? I inevitablement, quan tu li apliques, li comences a aplicar aquest teu propi imaginari en una fase una mica prèvia, saps perfectament que sempre seran innocents aquestes imatges. Per més que les manipulis, sempre t'acabaran sobrepassant i diguéssim l'element especulatiu, per la pròpia complexitat de lo que s'hi introdueix, quasi bé desapareix. No? I això és el que ho fa completament màgic i el que ho fa que avui en dia el resultat d'això, no? Són imatges inèdites. No? Que és una cosa que ningú ha parlat gaire i que la gent, doncs, no, cansat precisament d'aquesta tradició de pertànyer, ja siguin els museus, en el mateix cine, no, tots d'alguna manera hem vist les imatges una vegada i una altra. No? Però realment, avui en dia, tenir aquesta possibilitat o aquest privilegi de veure imatges inèdites, en el sentit de que tenen una atmosfera que no s'ha vist ni sentit mai. O sigui, jo personalment considero que he fet diverses imatges d'aquestes i diversos moments, d'altres no, d'altres jo sé, aquesta imatge és molt bona, però ja s'ha vist, ja l'atmosfera que hi ha allà l'ha fet altra gent i la farà altra gent i formarà part, diguéssim, d'un sentit, en sentit de tradició, en el sentit clàssic, no? Que és una imatge recurrent que té un significat més o menys establert, més o menys estable, no? Amb petites particularitats estètiques, però amb un... i això ja existeix. Però, clar, crear imatges inèdites on realment, clar, això és una mica difícil d'explicar sense anar a dintre les obres d'una manera una mica profunda, no? Però realment on l'atmosfera que veus en aquella imatge, i parlem d'imatges on normalment hi ha l'element humà, és a dir, hi ha persones, hi ha, no, es transpira o es reverbera un punt d'humanisme, no? Que precisament aquí arriba al final i per casualitat. No hi és al principi perquè al principi pues hi ha aquest punt de vista formalista, però per casualitat arriba un punt d'humanisme però a través d'una imatge completament inèdita i d'una atmosfera que no s'ha sentit mai ni que pots quasi bé definir. No? I això no sóc jo l'únic, hi ha moltes pel·lícules, evidentment, de molts d'aquests directors més interessants i que d'alguna manera porten això, que el que poden arribar a crear amb la suma d'aquests 3-4 elements
que he dit i d'aquesta predisposició artística i al final li donen una unitat, perquè la por que tu tenies de la fragmentació, l'artista, en tant que, bueno, en tant que primer, això, no? De l'artista seriós que treballa pues, amb uns codis formals, li dona la mateixa innocència, el mateix no sentir-se mai, diguéssim, per sobre d'aquest propi material, que precisament l'aclapara i el sorprèn amb ell, es converteix ell en un propi espectador de les seves pròpies imatges, en el fons tal és la complexitat de les unions que creen. Per tant, li dona aquesta nova, diguéssim, innocència que el fa, això, completament a part, no? I que està per, precisament, instaurar, no?, una nova tradició d'unes imatges que ara són inèdites, i que realment ho són, i jo els podria demostrar exemples de que gent, i coincidiríem tots, que mireu, no?, uns fragments, i, no?, evidentment, sempre són fragments contextualitzats, no?, dintre d'una cosa més llarga, i poden ser a nivell documental, no? Mirem, què sé, documentals xinesos, Wang Bing, Zhao Liang, no?, contemporanis, no?, de Ai Weiwei, i fins i tot amics, no?, que fa allò, bueno, que tots hem vist, però els altres, no?, creen unes imatges que tu no saps el tipus de relació que mantens amb aquelles imatges, ni la persona que hi ha dins que manté amb la imatge, ni tu mirant-ho, ni saps quin és el significat, vull dir, perquè està per descobrir, és una imatge inèdita. Ni el mateix tio que la fa no sap exactament el que està fent, perquè ha fet una cosa extremadament original. No? I jo crec que és aquesta particularitat del moment que a mi m'ha tocat viure, del que més o menys jo represento i que, bueno, diguéssim que té, no?, malgrat el cansament de moltes altres arts i aquesta fatiga, en aquest cas sí que hi ha molt i molt de camí per recórrer. Moltes gràcies. La veritat és que feia estona que us havia de tallar, però era molt difícil fer-ho perquè era molt interessant, molt intens, i en aquest sentit moltes gràcies perquè ens heu donat moltes idees per fer allò que demanava el conseller el primer dia, que és intentar trobar alguna resposta a les moltes preguntes. No, no puc evitar, no tenim temps, però farem un parell de preguntetes per acabar de recosir-ho. No puc evitar el divertiment de que el més contemporani o modern, no sé com voleu dir-ho, de tota la taula, de tota la sala, que seria l'Albert, ens retorna a l'element primigeni, que és la innocència. És extraordinari, diguem. I també, d'alguna manera, representaria, si em permet la metàfora, de que el que utilitza els llenguatges, diguem-ne, també més avançats, triomfa en una pel·lícula sobre la mort de Lluís XIV, és a dir, que certament tot està absolutament relligat. No? Hi ha una pregunta específica que l'he recollit d'internet, de Twitter, i que em semblava interessant, i que probablement aniria adreçada al Sam Abrams, i després amb un parell que us faig jo, les recopilem totes i les responeu. Una és si la postmodernitat ens ha portat la postveritat. La trobo molt, molt, molt interessant com a pregunta i te la deixo aquí. I l'altra és, he tingut la impressió, escoltant-vos a tots, de que per molt que es defugi, que es menyspreï, que es menystingui, que es revisiti, que es reinventi o que es negui, tot al final torna a la tradició. És a dir, no podem escapolir-nos mai d'ella. La tradició és l'herència. L'herència és allò d'on venim, el que hem après. I per bé que ens reinventem, en realitat estem tornant sempre a l'origen, que és allò que, aquell camí que ja hem fet, aquell camí que comentava abans el Vicenç, que ja està traçat i que ens ha portat. Per tant, i especialment en el cas de la literatura, que la literatura treballa fonamentalment amb la pasta de la memòria, la memòria, diguem-ne, del subjecte i del col·lectiu, és el que reescriu, diguem-ne, allò que vivim conjuntament i que d'alguna manera ens explica els éssers humans permanentment, i també la resta de les arts al capdavall. L'Albert amb la seva pel·lícula està explicant-los a mort d'alguna manera, o dient-nos que no és dramàtica, segons sembla, si més no en el moment de què passa. No? Tot això, treballar amb la memòria, treballar amb la pasta humana, intentar no fragmentar-la, sinó al contrari, explicar-la en el seu conjunt, és al final l'art. No? Per tant, en conseqüència, fins i tot els més moderns, aquells que la neguen, no són res més que tradició. És com si la tradició fos les baules de la cadena, fossin les vies del tren que ens porta cap a un procés que és indefugible. No hi ha ningú, ni aquells que han trencat amb la tradició, que no acaben sent baules de la tradició. I aquí ho deixo. Poses amb la postveritat. Amb la postveritat. Em sembla que breument... Està claríssim que la postveritat està relacionat amb la postmodernitat via una cosa que ha dit el nostre cineasta, que és la fatiga. És a dir, si tu tot
que és el que fa la postmodernitat amb el sentit de tradició, tot està sota sospita, res és el que sembla, res és innocent. Aleshores, hem d'estar forgant constantment en els armaris i en les tombes a veure què hi ha de veritat. I esclar, això al final ha produït una dispersió, una disgregació, que al final els més llestos de la classe se n'adonen que amb tanta dispersió, disgregació, amb tant de soroll com s'ha fet, tot s'hi val. Però no tens la impressió, Sam, perdona'm, de que això ha passat en cada generació, en cada moment crític, en tot cas, diria més aviat. És a dir, en els moments de desconcert sempre hi ha un relat afegit i un relat inventat. La invenció de que la mentida es pot crear i crear un relat col·lectiu és molt antiga. Jo... És nou? Ara no... No és tradicional, també, això? Jo, de la manera que es produeix en aquests moments, jo crec que no. Jo crec que no. És a dir... Tu saps perfectament que el senyor Trump es presentarà a la pantalla i la dirà grossa i serà una mentida i l'endemà en dirà una altra i l'altre dia una altra. Però és Goebbels. No comparo Goebbels amb Trump, però Goebbels és això, és la mentida aquest repetida. Aquest descarament no havia existit. És a dir, és igual. I per mi aquesta és l'herència pitjor de la postmodernitat, que és igual. Que tant se val, que tot s'hi val, a partir d'aquesta immensa dispersió, quan justament tradició el que vol dir és replegament, ordenació, sentit de direcció i tota una sèrie de coses. I el que ha fet la postmodernitat és obrir i obrir fins al punt que dius, bueno, escolta, deixem-ho estar. Deixem-ho estar, diuen uns, un sentit de fatiga, altres tornem a començar, altres repesquem el que sigui, i aquí s'instal·la el cínic que aprofita les aigües turbulentes i ve aquesta postveritat, que no és altra cosa que una altra de les rèpliques del tsunami que ha deixat darrere seu la postmodernitat, em sembla a mi. Potser és una mica més complex, i ho va dir en Rajoy, amb la frase que va passar una mica més desapercebuda, però que serà, jo crec, el futur, precisament que és a l'invers, i que va dir un moment, que, amb aquells confusions que ell té... Aquells moments lúcids. Sí. Si le dijera la verdad, estaría mintiendo. És a l'invers. No, és una frase... No, la gent riu, però si analitzes exactament... va passar més desapercebuda perquè és massa críptica, vull dir, és massa... Fins i tot no podem arribar... Bueno, és, realment pot descriure un món del futur, que va més enllà d'això que tu dius, fins i tot que és l'oposat en això. No? És una mica difícil d'entendre, però... Sí, però jo crec en el fons, en el fons de la postmodernitat, la veritat l'ha convertit en mentida. Està claríssim. El que nosaltres enteníem per veritat, moltes, aquestes han estat capgirades amb el qual... És que ella diu al revés, si le dijera la verdad estaria mintiendo. Sí. És una cosa, per un, sobretot per un dirigent polític. Però... Bueno, ja té l'epitafi ell, eh? Perdoneu, ara et passo la paraula, Vicenç, però la passo amb aquesta... ostres, quan tu llegeixes l'anell de Gigas de Plató, que diu, escolta, amb aquell que es posa un anell i si és invisible pot fer coses que no faria si no portés l'anell, perquè tots d'alguna manera mentim en la nostra condició humana i no gosem fer coses probablement perquè l'educació, la civilitat, el viure en societat, el que l'altre ens veu ens posa fre, però en realitat seríem molt més salvatges, diguem-ne, si no hi hagués aquesta mirada de l'altre, i aquest és l'anell que es posa, és una metàfora preciosa, no? L'anell que es posa al personatge, i al moment en què és invisible pot fer coses perquè ja no el veuen, és a dir, som en funció del que ens veuen, no? Jo crec que el concepte de la mentida, el relat inventat, no només el practiquem individualment, sinó que col·lectivament s'ha practicat permanentment. És a dir, jo, que m'espanta molt la postveritat, sens dubte, i m'espanten els fenòmens que estem vivint, quan hi penso una mica, escolta'm, els sars russos inventaven pobles sencers, diguem-ne, quan passejaven el sar perquè es pensessin que allò creixia, no? Goebbels és l'exemple més brutal de la postmodernitat. Repeteix una mentida mil vegades i acabarà sent certa, no? És a dir, tinc la impressió que estem vivint una època en la qual i el propi Erasme de Rotterdam deia podem dir-ho tot i ser crítics en tothom, menys amb el que ens paga. Era el pensador crític del moment i tanmateix diu el que em paga no que és el que em permet que jo sigui crític amb els altres. No? De manera que tinc la impressió que la postveritat també és molt tradicional.
I aquesta és una mica la reflexió però que volia afegir. Jo creia una novetat que està vinculada amb una cosa que intentava dir al començament i que per mi era el meu rotllo, que era el tema de la fragmentació. Si tu trenques el subjecte i si tu trenques la plaça, no hi ha el sustentador de la veritat, hi ha les veritats. I la postveritat, en un cert sentit, és la democratització de la veritat. Aquesta és la teva, aquesta és la meva. Que tu dius això, és la teva veritat... El nazisme no trenca la plaça? No posa un estigma? No, el nazisme el que fa és apropiar-se de tota la plaça, i per això és totalitari. Perquè és tota la plaça és meva. Però posa l'estrella de David. I per tant, el que porta l'estrella de David se'n va de la plaça, fora de la plaça. No té lloc a la plaça. Tots els totalitarismes intenten ocupar la plaça sencera. Avui ens l'hem partit de trossos. Això ho dius tu? Esclar, perquè ets d'aquí, i perquè ets dona, o perquè ets home, o perquè ets ric, o ets por. Per tant, no hi ha la veritat, sinó tota veritat postmoderna, és la veritat d'algú. I la cultura per recosir això? I la tradició. Jo he vingut amb un lema avui per vendre, per entendre, que l'he canviat, que era o tradició o fragmentació. I ara? O tradició. I ara me l'ha fet canviar l'Albert, o afegir-ne un altre, que és o tradició o innocència. Sabent que innocència és una paraula simpàtica, però no unànime. Jo prefereixo la tradició i la innocència. L'Albert prefereix la innocència i la tradició. Però jo crec que o hi ha tradició o hi ha innocència. Però en realitat l'Albert estava fent poesia quan estava reclamant el dret a una nova innocència. Vol dir que estem molt carregats de tradició. Sí. Estem molt plens, tenim, i per tant, en conseqüència, fatigats, arriba ell i diu vull treure-m'ho perquè vull tornar a ser pur, no? Tornar a ser verge. Però no ho pot ser, és evident. També ell recull totes les tradicions. No? No, sí, que la tradició d'alguna manera... Ja ho he dit. Escolteu, toca una mica de cafè, però el farem curtet, no farem més de 5-10 minuts perquè tenim una altra taula molt interessant. Gràcies.